Ponce Oinage somrient. Què diantre passa? Vols dir que és un Osaekomi? No aconseguirà retenir-la durant prou estona. Fujiko Ito immobilitza la seva contrincant amb una mena d'Osaekomi estrany. S'esforça per aguantar el braç de Yum-Yok contra les cames. Quin desastre! Se'n desfarà de seguida d'aquest Osaekomi. Fes-t'ho com vulguis, però que no se t'escapi! Fujiko, alerta! Si li deixes treure el braç, se t'escaparà! No tinc ni idea del que faig! Oh, no! Ja s'ha acabat el temps! El temps s'ha acabat en aquest moment, però mentre Fujiko Ito continua immobilitzant la seva adversària, el temps... Aguanta, Fujiko! Pots guanyar-la! Yum-Yok està a punt de treure el braç! Per favor, queda't quieta i deixa'm anar a Belgrat amb la Ginger. És molt important per mi. Ja ha arribat al límit. Podria guanyar si sabés transformar aquesta posició en un Tateshi Hogatame, però això és impossible. Fes un Tateshi Hogatame! I com es fa això? Li has d'enganxar les cuixes entre les teves cames! No val la pena. Afanya't! Si no ho fas ràpidament, se t'escaparà! Per fi! Ha pogut treure el braç! Se l'ha de desfer! Visca l'agafat! Oh, no és aquesta tècnica! Què dimoni fa? Va en diagonal. No existeix una tècnica com aquesta. Com pot immobilitzar-la amb una posició tan difícil? Recordi que és molt flexible. No la deixis escapar! Aguanta! Molt bé, Fujiko! No la tens! Vigila! Falten 5 segons. 3 segons. 2 segons. Un complet! Fujiko Ito guanya amb un punt complet amb un Osaekomi! Una victòria imprevisible a la porta del combat Fujiko! Ho he aconseguit. Ets increïble, Fujiko! Ja no puc més. Estàs bé? Estic tan avergonyida. Presumia d'haver guanyat un parell de combats i només sóc una principiant. No té cap importància, Fujiko. Ara que he arribat fins aquí, intentaré guanyar la final. Només em falta un combat. Si el guanyo, vindré a Belgrat amb tu. Sí, ja en parlarem. Fujiko! Estàs bé, Fujiko? Juntes al campionat mundial. I després a la Universitat de Saikai. En què penses ara, Ginger? És de tot l'esport? Sí, senyor Usami. M'han dit que Viatges Oshiuri ha començat a fer passos per contractar la Ginger Inokuma. Com us ho feu, els periodistes, per saber tantes coses? Senyor Usami, he de reconèixer que té bon ull. És evident que si la senyoreta Inokuma s'incorpora a la seva empresa, representarà una publicitat extraordinària de cara als Jocs Olímpics. Exactament. És precisament per això que hem creat un club de judo. Esperem que la Ginger Inokuma accepti. Han creat un club de judo? Quina bona idea! Mentre la Ginger Inokuma guanyi, la meva empresa també guanyarà per punt complet contra la competència. Bona jugada, president. La Ginger Inokuma serà la imatge perfecta per l'empresa Ginza Kinakian. Vostè té una gran visió de futur, president? Necessito la senyoreta Inokuma a la meva companyia per ser el número 1 en el món de la moda. Esclar que sí. Lluirà els nostres vestits extraordinàriament. Què et sembla, Naturalment promocionaré la Ginger Inokuma perquè guanyi la medalla d'or. Vaja, això és magnífic, senyor Ozaki. Que un dels empleats de Minihouse guanyi un premi mundialment reconegut és una gran publicitat. És un projecte formidable. Quina repercussió tindria? No t'ho pots ni imaginar. Ginger! T'he portat el dinar. Ginger? Ah, és allà.
Totes aquelles empreses només volen utilitzar-te. Per què? Jo només vull trobar una feina com qualsevol noia. A ells l'únic que els importa és obtenir beneficis. Només pensen en el gran efecte publicitari que significaria tenir-te amb ells. Ara ja ets famosa i el judo et perseguirà sempre allà on vagis. Ja no podràs passar desapercebuda com ho has fet fins ara. Has deixat de ser una noia normal. Tens dues opcions, col·laborar en la promoció d'aquestes empreses o bé anar a la Universitat de Seikai per dedicar-te al judo. Però facis el que facis, el judo formarà part de la teva vida. Mira, m'agradaria molt treballar en una agència de viatges. Tinc ganes de treballar per valer-me per mi mateixa. Vaig pensar que en una agència de viatges podria conèixer altres països, però tot em surt malament. I què? La segona part del campionat nacional consta dels combats finals de cada categoria de pes. Sisplau, escolti, mestre Jigoro Inokuma. Em permet... Oh, que pesats. Mestre, permeti'ns que contractem la seva neta, la Ginger, a viatges Surukame. Surusane, com se digui, quantes vegades us hauré de dir que la Ginger no treballarà? I no s'ho vol repensar? Sisplau, mestre. Ja fa temps que el futur de la Ginger està decidit. Com? Anirà al club de judo de Seikai. Què? Em sap greu, Ginger. No sabia que tenies tantes ganes de trobar una feina. Em pensava que volies anar a Seikai, igual que jo. No t'hi amoïnis, Fujiko. No hauria hagut de parlar-n'hi abans d'un combat tan important. No s'hauria de preocupar. President, animis, ja veurà com tot anirà bé. Ho sabia. Sabia que era impossible atrapar una noia com la Ginger Inokuma. Ginger Inokuma. Oh, vostè és de viatge a Surukame. Com està, senyoreta Inokuma? És un plaer tornar-la a veure. La nostra humil agència no pot oferir-li els mateixos incentius que les altres, però el nostre lema és l'honestedat i vull sincerar-me amb vostè. Com? Se'n recorda que li vaig dir que teníem un club de judo? No era veritat. No tenim club de judo ni dojo, ho lamento, no tenim res. No? Li vaig dir una mentida perquè em feia molta il·lusió que treballés per nosaltres. No sap com lamento haver-ho fet. Perdoni'm, senyoreta. Oh, no, no. Bona sort i molts èxits en el judo. L'animaré en els seus combats. Comença el combat final de la categoria de menys de 48 quilos. Ginger! Perdona, he sigut un estúpid. No t'hauria d'haver desil·lusionat d'aquella manera abans del combat final. Oblida-ho tot i procura concentrar-te en el combat, d'acord? Té raó, Ginger. Oblida't de tot. Has de guanyar la final. Ho heu sentit? Volen que treballi a la seva agència. M'ha agradat la seva sinceritat. Afanya't, Ginger. Ja et toca a tu. Ja surto. Com és que se n'han anat? Ginger, t'esperen. Sí. Per favor, concentra't en el combat. D'acord. Què passa? Ha arribat el moment dels combats finals del Campionat Nacional per categories de pes. En la primera lluita tenim una gran estrella, la guanyadora de la medalla d'or a la Copa del Món, Ginger Inokuma. S'enfrontarà la campiona d'aquesta mateixa categoria de l'any passat, Noriko Gaki, de la Universitat de Chukushi. Oh! És la que em va tocar la copa de l'Hortènsia. Preparado, Gaki? Sí. Després del fracàs anterior he preparat a consciència les meves noies. Hem estudiat tots els seus moviments.
Ginger i Nokuma, et guanyarem. Ho tinc tot previst. Heu vist la cara que fa aquell entrenador quan mira la Ginger? Anna vol tornar a perdre! Què significava aquell somriure? Saludeu? Què passa, que t'has tornat boig, Matsuda? És igual que aquell dia. Com? El dia que la Ginger va debutar oficialment en un combat contra la Yuki Todo, volia perdre expressament i feia aquesta cara. Ens pots dir de què parles, Matsuda? No t'entenc! No pot ser, és terrible. La Ginger lluitarà per perdre. Què? Comenceu! No ho facis, Ginger. Tot ha sigut culpa meva. No t'hauria d'haver dit que el judo sempre formaria part de la teva vida. Ginger! Lamento haver-te dit que ja no series una noia corrent. No era veritat. Per favor, no tiris per terra tot el teu futur, Ginger! Molt bé! Ataca'l amb tècniques de cames! No deixis que t'agafi per l'esquena! Trenca-li la guàrdia! Això mateix! Comença a preparar la teva arma secreta! Fa el mateix que en aquell combat. Fa veure que lluita de debò. Em sembla que fas comèdia! Vinga ara, l'arma secreta! No ho facis! Un complet! Ginger! La campiona és Ginger Inokuma, amb la força que té és la gran esperança pel campionat mundial. Senyor Saito, ha estat un increïble Ipponzo Inage, oi que sí? Exacte. És tan potent com el que va fer a la Copa del Món. Probablement el d'ara ha estat més precís. Pot ser que encara els trobi. Senyoreta Inokuma, ha sigut un Ipponzo Inage fascinant! Ara l'espera el campionat Dispensin, mundial! deixin-me passar! Senyoreta Inokuma, un comentari, per favor! Com és que guanya? No ho sé, jo tampoc ho entenc. Jo tampoc. Escolti, senyor Ishikura, durant el combat parlava d'una arma secreta. De què es tractava? Bé, de fet havia preparat noves tècniques de judo secretes, però ja veieu què ha passat. No les hem pogut portar a la pràctica per culpa de l'Ipponzo Inage de la Inokuma. Se n'han anat. Ginger! Ginger! Què et passa? Escolta'm, què tens? Matsuda! Sí? Anem, de pressa. Ara comença la final de la Fujiko. Què? Veig que s'hi ha decidit. Mestre Jigoro? Quan he vist l'Ipponzo Inage que ha fet, amb aquella precisió tan extraordinària, he comprès que la Ginger havia decidit continuar pel camí del judo. I això vol dir que... Això vol dir que s'incorporarà a la Universitat de Saikai. Què? President, vol dir que no ens hauríem d'haver quedat? No sabem si ha guanyat la Ginger Inokuma. Ho he sentit bé? No saps el resultat final? Com que ens n'hem anat abans? Em pensava que ho havies preguntat quan m'has dit que anaves a telefonar. President, jo... Però m'ho puc imaginar. Només si tanco els ulls... Ha guanyat! Ho he vist! Sí? Ha fet un punt complet magnífic! Quina llàstima que no vingui. Sí, hem fet tot el que hem pogut, però... Ara què farem? Ella era la nostra última esperança perquè el negoci pogués sobreviure. És natural.
La Ginger Inokuma és una gran estrella. Què li podem oferir nosaltres? Només som una agència de viatges petita. El mestre Jigoro diu que anirà a la Universitat de Saikai, però ella no ens n'ha dit res. Potser no hi està d'acord amb el seu avi. Com vols que el desobeeixi el seu avi? No hem de perdre l'esperança. De fet, la Ginger Inokuma encara no ha rebutjat la nostra proposta. Com vols que ens ho digui una noia tan amable com ella? Es veu que li ha causat molt bona impressió. Què? No es deu haver enamorat d'ella, veritat? Què dimoni et penses? Jo només he pensat que estaria bé tenir una neta com ella, ho entens? President, està vermell fins a les orelles. Vols callar i parar de dir bestieses? Oh, perdoni, president! És una noia molt ben educada. Sí. Què? La Ginger vindrà a Saikai amb mi? Sí, es veu que ho ha decidit quan ha vist que si deixava el judo seria un titella en mans de qualsevol empresa. Sóc molt feliç. Fujiko, ja és l'hora. Comença el combat final de la categoria de menys de 61 quilos. Escolta, Fujiko, no et precipitis, d'acord? D'acord, ja ho sé. És l'últim combat. I després el campionat mundial. Sí. Només me'n queda un. Si guanyo aquest combat podré anar a Belgrat. Fujiko Ito ha arribat fins a la final. És un combat decisiu per les judoques de la categoria de menys de 61 quilos. Qui podia imaginar-se aquest increïble progrés? Només és la segona competició oficial en què participa la judoca amb cinturó blanc Fujiko Ito i es disposa a lluitar al combat final. La seva contrincant és la campiona de la competició internacional de Fukuoka, Takayo Obayashi. També va ser guanyadora de la competició nacional d'estudiants de l'última Copa del Món. Senyor Saito, com veu la confrontació d'aquestes dues judoques tan diferents? Bé, després del que ha fet la Fujiko Ito, podem esperar qualsevol cosa. No opina el mateix? I estic d'acord. Oh, una altra vegada aquí! Escolta, noi, t'interessa saber la manera de guanyar el judoka més fort que mai hagi existit? Esclar que sí. Quina és? Que l'entreni un mestre tan bo com jo! Oh! Atenció, saludeu! Escolta, Ginger, faré tot el que pugui. Aguantaré tant com pugui per seguir-te allà on vagis. Comenceu! Oh! Ho he d'aconseguir. Resistiré fins al límit de les meves forces. Oh! A veure... Què m'ha dit que fes? Pareu! Jogai! Fujiko Ito ha aguantat bé l'atac, però no serà gens fàcil lluitar contra la campiona Obayashi. A veure... Era... O era... Això? Fujiko, no tinguis por! Procura relaxar-te! Ves alerta amb els atacs a les cames! Comenceu! No ho entenc! Alguna cosa va malament! Sembla que la Fujiko hagi quedat paralitzada. Jo diria que està relaxada. Oi que sí, Ginger? Sí, sí, però està estranya. A veure... Com va? Ai, mare! Com pot ser? Què faig ara? De com m'he oblidat de les tècniques? Quin desastre! Què passa, mestre? Es troba bé? Esquerra! Com? Mireu, és l'esquerra! No, mestre, aquesta és la mà dreta. No ho entens! Vull dir que és esquerrana! Què? Esquerrana? Què? Ostres, la Fujiko no havia lluitat mai amb una persona esquerrana. Mireu, agafa la guàrdia a l'esquerra com l'altra. És per això que ha perdut el sentit del ritme. Fujiko! Has d'imposar la teva guàrdia com sempre. Agafa-la per la
solapa! Què? És esquerrana! Agafa-la amb la mà dreta! Que l'agafi amb la mà dreta? No podrà, si no havia lluitat mai amb una esquerrana, no us podrà fer tan fàcilment els seus moviments d'atac. No hi ha manera d'agafar-la! Casa Matsuri, com és que no li has ensenyat una cosa tan essencial? No puc ensenyar-li tot en tan poc temps. Ah!